amb 617 vots, la plaça de la Farga. La plaça de la Farga no deixa de recollir èxits. Després de quedar primera en el concurs de guarniments diumenge passat, aquest divendres s'ha endut el premi de la votació popular a la millor decoració de la Festa Major de Sants. Els carrers de Finlàndia i de Valladolid han quedat en segona i tercera posició. La sansenca d'honor Núria Feliu ha presidit el lliurament d'aquests guardons, que es concedeixen a partir d'una votació popular organitzada per l'emissora Sants 3 Ràdio. Felicitar un any més, i en són 14, els estimats companys de Sants 3 Ràdio. Amb amor, us estimem! Aquest divendres les festes de Sants arriben a la seva fi, així que tant el regidor del districte, Jordi Martí, com l'alcaldessa accidental, Sònia Requesens, han fet balanç d'aquests 8 dies de celebració. Tots dos han coincidit a destacar el bon desenvolupament de la festa, sense incidències destacables, la creixent participació dels ciutadans i la germanor entre els veïns dels diferents carrers del barri. Les nostres tradicions, la nostra cultura i la força de la nostra gent és el que ens farà aquest país que tots volem. I per tant, això ajuda a que Barcelona tingui aquest ressò internacional i que hi hagi també molts turistes estrangers que venen ja especialment a visitar les nostres festes majors. Fem un balanç molt positiu, molt satisfactori. Tota la Festa Major s'ha desenvolupat d'una manera positiva, participativa. Hem tingut més gent, segurament, sense tenir dades fresques oficials, però hem tingut segurament més gent, més participants, més visitants a les Festes Majors de Sants, a tots els carrers, als 15 carrers que han fet guarniments, que no pas l'any passat. Des de la Federació de la Festa Major s'espera repetir l'èxit l'any vinent, però també es demana més respecte pels guarniments. Esperar que l'any que ve sigui també i es torni a repetir aquest èxit. I només demanar, sisplau, a la gent que trenca decorats que, sisplau, ho mantinguin, perquè la gent de Sants s'ho mereix passejar, la gent de Sants i la gent de Barcelona. Es mereix passejar i tindre 3 o 4 dies almenys de decorats i que ho vegin. La Festa Major de Sants es tanca aquest divendres al vespre amb el correfoc infantil i el d'adults.